i crítiques per humanitzar un dels autors. Aquesta és la revista. Acaba de sortir al carrer i ja ha provocat una gran polèmica. Aquest jove amb aparença d'estrella de rock és Zohar Tsarnaev, el presumpte autor dels atemptats de Boston. Les explosions van matar 3 persones i en van ferir més de 260. La portada titula El terrorista. Com a un estudiant popular i prometedor li va fallar la família, va caure en l'islam radical i es va convertir en un monstre. I a l'interior investiga la vida de Tsarnaev, d'origen txetxè, que va arribar als Estats Units fa 10 anys. Pel governador de Massachusetts, el contingut del reportatge està molt bé, però la portada és desafortunada. L'alcalde de Boston no accepta ni que se li dediqui una història. Rolling Stones, should have been about the survivors, the first responders. Why are we glorifying a guy who created mayhem in the city of Boston? Els familiars de les víctimes estan indignats perquè creuen que s'ha donat glamour a un terrorista. They want to show this kid, show him in his shackles and in his jumpsuit when he appeared in court smirking. Don't show him as a 19-year-old or an 18-year-old kid that looks like he's supposed to be playing in a band. Show what he stands for. Un fotògraf de la policia ha estat suspès per haver facilitat aquestes imatges del moment de la detenció d'un Tsarnaev abatut i apuntat per la policia. Imatges molt més reals, segons l'autor. Diversos grans magatzems ja han dit que no vendran aquest número de la revista per respecte a les víctimes. Però pels editors, el fet que els seus lectors siguin joves fa molt més interessant encara descobrir la complexitat de circumstàncies que condueixen un jove a perpetrar un atemptat. Decisió sorprenent de la justícia russa. L'opositor Alexei Navalny ha quedat en llibertat provisional l'endemà mateix de ser sentenciat a 5 anys de presó per robatori. El tribunal ha passat de decretar-ne l'empresonament immediat a acceptar deixar-lo en llibertat mentre es resol l'apel·lació. Un canvi d'actitud que, segons diverses ONG, l'ha ordenat el Kremlin per intentar atorgar una certa legitimitat